Tal i com va explicar a l'acte de presentació, tot va començar quan l'any 1998 Lluís Tetes va començar a recollir els topònims de Vilafranca que coneixia a través de la seva família. Vicenç Carbonell, cap de la secció de toponímia de l'Institut d'Estudis Penedesencs, li va proposar a Lluís Tetes que continués recollint els topònims de Vilafranca. Aquests noms s'han recollit de formes molt diverses. Vam començar, la manera que vaig començar, me'n recordo perfectament, el gener del 98, ja fa temps d'això, és els noms que jo coneixia, els anava apuntant i quan se'n van acabar els que jo coneixia, doncs, de sentir-los a casa, ja vam començar llegint llibres de bibliografia local, documentació antiga en els arxius i així anar fent la col·lecció fins que hem arribat a l'obra que estrenem avui. 17 anys després, finalment s'ha pogut publicar l'extens volum sota el títol de Noms de lloc del terme de Vilafranca del Penedès. El llibre és un recull de 1.656 noms de lloc del terme de Vilafranca, en el qual s'inclouen noms urbans i no urbans, antics i actuals. De cadascun se n'exposa informació com ara on és el lloc, quin significat té el nom, des de quan té aquest nom o de quan és la primera referència. A més de recollir el que n'han dit els historiadors, les entrades inclouen molta informació inèdita. El llibre, doncs, és un compendi d'informació geogràfica, històrica i lingüística de la vila. També recull alguns noms o renoms curiosos, molts dels quals tenen un origen desconegut. Alguns d'origen més o menys clar, però d'altres d'origen totalment desconegut. Per exemple, noms antics que ara ja no s'utilitzen, però com hi ha unes partides de terra de noms curiosos, com partida de cara de llops, o partida de la fembra morta o de la dona morta, que fan volar una mica la imaginació. Què devia passar allà perquè aquest nom d'aquesta partida tingués aquest nom? No ho hem descobert, això s'ha quedat en el tinter. O noms de renoms, noms de lloc amb nom de renom, que també són molt divertits i molt curiosos, com Catantingues, per exemple, o Catxo, o Valeta, o Sabeta, etc., que han donat nom a noms de lloc. Realment és una col·lecció de paraules molt divertida. Dissabte a les 7 de la tarda tenia lloc al Casino Unió Comercial l'acte de presentació del llibre, una presentació que va cridar l'atenció a força gent que es va acostar a la sala del casino. L'acte estava presidit per el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Vilafranca, Raimon Gusí, i va comptar també amb les intervencions del nou president de l'Institut d'Estudis Penedesencs, Albert Tubau, i del membre de la secció de toponímia de l'Institut, Vicenç Carbonell.